La Torre a Terrassa neutralitza l'increment del mes passat i es torna a situar a nivells de setembre. A 30 de novembre, a la ciutat hi havia 14.061 persones sense feina, 194 menys que el mes anterior, una baixada de l'1,4%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 12,7%. En 12 mesos, la desocupació local ha baixat en 1.133 persones, un 7,5%. La comarca té la mateixa tendència, però la baixada de l'atur és menor. El novembre es tanca amb 49.715 persones sense feina, 558 menys que l'octubre, un 1,1% menys. La taxa d'atur a finals de mes era de l'11,2%. En un any, la bossa de persones sense feina baixa en 3.775, un 7,1%. A Sabadell, l'atur ha baixat a 99 persones, la meitat que a Terrassa. Tot i així, la ciutat veïna té 1.500 persones menys sense feina. També és significatiu el descens a Sant Cugat, amb 73 aturats menys, i Barberà, amb 57. Badia, Ripollet, Cerdanyola i Rubí registren descensos d'entre 30 i 50 persones. En canvi, on més puja l'atur és a Montcada, amb 23 persones més. Sant Manat, amb 17, i amb menys d'una desena, Ullastrell, Viladecavalls, Rellinars, Polinyà i Matadepera.